moment ara per l'anàlisi, per la tertúlia amb els nostres experts. Ja sabeu, després d'aquestes dues derrotes consecutives fora de casa del Nàstic, primer a Múrcia per 2-0 i després també la derrota amb el Numancia per 3-1, desfeta grana i urgències, i on també reflexionarem abans de rebre l'Eldense i la Real Ciutat B. Ja sabeu, dos partits consecutius a casa, dos partits a les 12 del migdia, i que també poden ser tot un plebiscit i que poden marcar la clau del Nàstic aquesta temporada, que ara mira més cap baix que no cap a dalt. Ja sabeu, aquest partit en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona aquest diumenge a les 12 del migdia, i on també traurem aquestes conclusions amb els nostres companys, com no podia ser d'una altra manera, amb l'Anton Gasol. Com estàs? Molt bona tarda, Anton. Bé, molt reflexionant. Es diu així, no? Sí, reflexiu, reflexiu durant tota la setmana. No, és igual, d'allí no n'hi ha on raja. Vaja, doncs... No sé, és un dit allò, no dius, què vols donar-me? A veure, sense comentaris, l'afició, estem tots una miqueta amb el gabinet a la boca. Jo crec que és un tema més psicològic que no de plantejament, perquè per molt que parlem, escolta, l'altre dia quantes vegades vam xucar? A veure, el futbol és simple. Si no xutes, no marques, i si no marques, no guanyes. I si damunt et marques, l'altre dia vam xutar dues vegades a porta, perfecte. Ja està, tres, me sembla, tres i mitja. Val, però sí, ja està, sí, vull dir, ja falta més nervis, i que les cabres pel bosc, els porcs senglars tenen nervi, corren i salten, i no fan gols, no. T'estic dient, què fa falta? No ho sé, què fa falta, guanyar. Que ho tenim difícil, si es creuen a l'entrenador. Sí, sí, ara en parlem, ara en parlem de tot això. Deixa també saludar a l'Àlex Faura, el company periodista. Àlex, com estàs? Bona tarda. Bona tarda. Bueno, aguantant, aguantant, que no és poc, en una situació, jo crec, molt delicada. Porto 13 anys acreditat al Nàstic i jo crec que és dels moments més complicats, més durs, que no hi ha per on agafar aquesta situació. I camí d'un altre entrenador, camí del tercer entrenador de la temporada, perquè la informació que jo tinc és que si diumenge no es guanya, si diumenge es perd, Iñaki es marcarà un onésimo a l'Atlético Balears i deixarà de ser entrenador del Nàstic, i podria venir un home de la casa com és Felip Ortiz. Doncs amb aquesta bomba comencem la Nàstic, eh? Aquesta bomba que dona l'Àlex Faura, doncs així comencem la Nàstic. Li anava a tirar el coll ara jo. Bueno, ja... A tu t'il·lusiona o no aquesta notícia? A veure, jo no l'hauria fitxat, però crec que no tenim que fitxar ningú de fora de casa. En aquests moments es té que treure la nau com sigui, i els més endients són el Baines, que és el de casa. Vull dir, a veure, estic dient costos, diners, projectes. Quan un és de casa, té que continuar, treure l'aigua com sigui, i l'any que ve que vingui Felip, que vingui amb els seus plantejaments. Perquè què volem, cremar amb algú ara? Si va bé, és un hereu, i si no, l'any que ve no el renovem. M'enteneu o no? Si tu ets de casa, tu agafes el que tens i traiem. De la mateixa manera que el Vidal, fa uns dies que li donava més anys, en aquests moments crec que no té que pujar ell. Enteneu-me, el segon entrenador, segon escalafó d'un organigrama, per mi és... Bé, què és jugar al Baines? Si ho fa molt bé, és un gran, però si perd, les conseqüències no són dures per ell, perquè l'han posat aquí, m'enteneu? És de la casa... Això, jo estic parlant molt psicològicament ara, eh? Jo estic al lloc del Felip, jo no vinc. Jo sí. Jo sí. Es juga la carrera, eh? És una llegenda de la porteria del Nàstic, que ha treballat i està treballant amb Vicente Moreno, amb Sergi Barjuan també al Barça. Jo el veig preparat, també a l'Adolfo Baines. Si ens anem d'anar al Pou, que sigui amb gent de la casa. Sí, però, i gent que s'estima al Nàstic. Jo, a veure, aposto per l'Adolfo, dic, aposto per ell, per un de casa, per no cremar. A veure, l'Adolfo, si va bé, és un èxit. Si va malament, no el cremo. Jo vull això en aquests moments. Al Nàstic tenim que anar a salvar el que sigui, com sigui, de la manera que sigui. No parlem de pujar... I això es comença guanyant diumenge. Sí, però és que ho tenim molt difícil. L'equip està enfonsat completament. A què jugarem? El 3-4-3, el dromblo, un quadrat, amb el 4-2-1, no sé quanto. Conclusió, xutarem a porta? Si no xutem a porta, pot jugar l'equip que doni la gana. Li falta per estrenar el 3 centrals i 2 carrilers ja per fer una roda, girar la roda completament. Jo podria fer aquesta. I et dic una cosa, crec, sincerament,
que l'absència de jugadors que han desaparegut del mapa, com Robert Simón, que algú m'ha d'explicar a què s'han l'extrem dret titular de l'any passat no juga, Pochettino, que ha desaparegut, donem continuïtat a gent que ho intenta, com Andy. Vull dir, ha arribat un punt que Iñaki no sap què fer i tinc la sensació que ha marejat completament els jugadors amb canvis de sistema i el que has dit, tirarem a porta. Dos partits a casa amb Iñaki Alonso al nou estadi Costa Daurada, dos tirs a porta de Marc Fernández, una cada partit. No anem bé. No, és que no podem anar bé. És que la cosa és aquesta, que en el cas que es produeix aquí a finals de temporada, quin objectiu ens hem de marcar? Perquè ja sabeu que l'objectiu del club era pujar, però clar, és que ara les urgències... No patir i aguantar. Perquè si falten 5 partits i podem estar a la corda fluixa, aquí se'ns fot un no sé quanto que no ens cap una agulla. A veure, anem a salvar com sigui, deixem-se d'objectius, anem a guanyar els màxims possibles i l'any que ve Déu dirà si som a primera, si el segueix, esperem-la que sí, i res més, intentar planificar ja. Digue, no siguem il·lusos, estem a 14 del primer i, bueno, i la setmana que ve estarem a 17, si ja no és el primer, si ja no és el cas, ja saps que tens davant els coeficients quan els guanyes en gols, tenim molts gols, i aquests moments tenim que fer, canvia el centre de la defensa, posa el Pol Domingo i l'altre aquellano que va jugar, com és el... Bueno, un altre va jugar aquests dies quan estàvem eleccionant els altres. Eric Montes. I s'ha acabat. Però no el posarà. Bueno, pues perquè és un papallona, un cagarrina, com jo, es pot dir això o no? Són les expressions que ja les tires i ja es fan. Llavors, bueno, aixecaré la finestra. No, però em refereixo, fa falta moure, i l'ha mogut no sé com, s'ha carregat els nanos de casa, ara surt el Marc Álvarez, ja no sap el que fer, com surt perquè vol estar tot arreu, el Gorostic en mig del camp, vull dir, escolta, hi ha gent, està el Joan Oriol, vull dir, mirem, Tirlea, de què juga, com puja, què entra, a veure, perdona, i com diumenge no em mantingui el porter, és que me'l menjo, eh? No, sí, en principi sí, encara bueno. Hi hauran les molèsties. Ahir no va entrenar i a més també l'equip també en els seus dissenys, no? També ha ficat a Dani Parra, presumiblement encara li donarà aquesta continuïtat a Dani Parra també per la bona actuació que va fer. Però a banda d'això, per intentar posar una mica d'oli sobre la llum que tenim aquí, perquè clar, en aquesta foscor que té l'equip i la situació que té l'equip, clar, portar un tercer entrenador també implicaria també una altra llosa econòmica, que és aquest acomiadament d'Iñaki Alonso que has firmat fins a final de temporada. Sabem que si no es compleix l'objectiu encara és més llosa econòmica el fet que el Nàstic no vagi cap al futbol professional, cap a on va aquesta categoria. Són tants factors i són tantes les urgències que com es soluciona aquesta situació? Pues no gastant quartos i tindrien un de casa. Sempre serà molt més barat tindre el Vidal o el Adolfo que no el Felip. M'enteneu? No? Vull dir, però sempre, un de fora, teòricament, encara que sentis colors i hagi muntat i tenia... No tenia ni que haver sortit d'aquí. Però com que Tarragona, el Nàstic, els que som de Tarragona, no valem per res, perquè els de fora es veu que tenen... Llavors, jo en aquests moments, econòmicament, un de casa, no vull cremar ningú, ja que no vaig posar el Vidal quan tenia que estar al seu lloc, poso un quet, s'ha acabat. I ho tinc així, eh? I escolteu, qui ha de donar el pas endavant del Nàstic? Perquè és que és el que dèiem, anem cremant naus, cremant també persones que estan a la banqueta, es mira la banqueta, però també és algunes coses que a vegades diem, i a vegades ho diem aquí també a les transmissions, que els jugadors han de fer un pas endavant també per donar, com escoltàvem a Bonilla, d'intentar que l'afició es reconnecti amb l'equip o com a mínim vegi que l'equip va pels partits, perquè la sensació de Múrcia i a Sòria són que et fan dos gols, dos penals barruers i que a partir d'aquí l'equip es desfà. És que hi ha un problema molt gran, que el primer és falta d'actitud, perquè tu pots perdre fent internacional al porter rival, pots perdre tenint ocasions, lluitant, pots perdre de qualsevol manera. Mai pots perdre amb falta d'actitud. I jo és el que crec que li falta ara mateix a aquest Nàstic, a part de l'estat mental, que és fa molt temps que no veia un equip tan trencat mentalment, i a més la falta d'actitud. O sigui, és intolerable que a Múrcia es faci el penal aquell d'infantils. Els dos de Sòria també d'infantil. Josema, el 2-1, toca així una mica amb la mà amb l'ombro a Rubén Mesa i vinga, va, fes el gol.
et miro caminant, fes el gol. Això no es pot permetre, però no es pot permetre ni aquí, ni al Badalona, ni al Salou. Això és falta d'actitud. I s'han de mirar la cara als jugadors, que s'han de sentir afortunats de la professió que tenen, els diners que guanyen, i que canvi això. I que canvi això, perquè jo no tinc cap mena de dubte de que el Nàstic té la millor plantilla del grup 2, i ho dic amb coneixement perquè narro a quasi tots els equips del grup, però no té el millor equip, no és un equip, i per mi aquest és el problema. És que quan comença aquests errors, clar, al final la figura de l'entrenador també és que, això parlava també el nostre Lletella, que aquestes jugades tan barrueres, tan d'infantils, clar, és que al final també pots ficar l'entrenador que vulguis, que amb aquests errors que no es poden permetre. Però fa falta, a veure, jo aquí dic, o estan cremats físicament, perquè és l'altre, no per més entrenar jugues millor, tens que entrenar, a lo millor hi ha aquest tema, i l'altre tema és que li estem fent el llit a aquest home que no el vulguin, perquè sol passar això. Anton, ahir hi havia doble sessió d'entrenament i es va anul·lar la de la tarda, després de venir d'un dimarts de festa. Vull dir, vaig llegir comentaris de Twitter de la gent emprenyada. Venim d'un dia de festa i entrenament només al matí. Jo vaig presenciar aquell entrenament i físicament jo crec que l'equip tampoc està bé, però segurament sigui fruit de que mentalment no està bé i això arrossega l'estat físic. I sincerament, veig capaç el Nàstic de guanyar diumenge a l'Eldense, i tant. Sí, és que i tant. Veig capaç de regalar un gol als primers 15 minuts, com ve ser habitual, i més tenint en compte que Quintanilla es baixa, que ara estàvem veient la versió bona de Quintanilla, que ha costat veure-la, però l'estàvem veient, i em preocupa molt, i sóc capaç també de veure que l'Eldense es pot avançar fàcilment al nou estadi diumenge i comenci ja el vent d'aval. Però per donar una mica intentar, no? Acollir-nos alguna cosa, perquè venen les urgències i el que volem, evidentment, és que el Nàstic doncs miri més cap endavant que no cap enrere i no tenir aquestes urgències. Amb l'Eldense se li va fer mal el partit a casa seva, va ser un partit que es va escapar els últims 10 minuts. L'equip ha d'anar per aquí, amb el mateix pla de partit. Recordem que va ser un partit també diferent, evidentment la situació és diferent, però l'equip va plantejar també un bon partit a Elda. Recordem que també vam desfer-nos analògics, simplement que els 10 minuts finals, doncs també, errors barruers amb els corners i... El Per Tagné introduint un central més quan l'equip no estava patint. Jo crec que ens hem d'aferrar si hi ha alguna cosa positiva de Soria, que jo crec que n'hi ha, que és el partit de Miñaki Alonso, que amb més presència a àrea rival hi vam veure. L'Aaron Rey va poder matar el partit, però bueno, l'Aaron Rey no està aquí, està a Ferrol. I vam tenir aquella sensació, Pablo, amb arribades a la segona part, centrades laterals. Bueno, amb això ens hem d'aferrar, que aquest equip és capaç i que amb dos extrems i dos davanters hem vist un millor Nàstic, el que s'ha de corregir és el de darrere. Clar, a veure, jo crec que no tenim que mirar enrere, s'han fet coses bé, malament, mirem en positiu, anem que no ens marguin, anem a xutar més a porta. No demano, tenim gent pel mig, centrem, si posem amb extrems posem un que la baixi, i crec que tenim que jugar amb dos puntes, jo diria amb un extrem i amb un lateral llarg, no juguem amb un tres en punta, perquè llavors al mig del camp està... Què vols que digui? L'Aaron Rey amb la pilota als peus molt bo, quan la perd és un menys, llavors hem de comptar al darrere. Bé, el líder, jo crec que sortirem més a Marrategui, que no ens marquen. A veure, no el coneixo gaire, però per estadística, vull dir, bé, el líder, jo entrenador em poso un lloc d'ell, que no em marquin, aguantar, i la que tinguem marcar, perquè si surt a obert et pots suïcidar directament o no. Home, és un equip que juga bastant bé a futbol, l'Eldense, ho hem vist, i amb aquesta regularitat que té la categoria. És un equip que juga a futbol, va bé, però jo et parlo sempre què faria jo, no? Jo, tal com està el Nàstic, que no em marquin, eh? I després si tinc la meva. Amb circumstància normal jo, a parells, manteneu-la, però, clar, què tens que fer? Si aquest home sap que si diumenge li marquen, bueno, vull dir, tremolant. Jo no seria Marrategui, eh? Jo crec que s'ha d'anar a pressionar a dalt. De fet, el partit d'allà, Pablo fa gol per un error molt greu de Vallejo, del porter de l'Eldense, que per cert és un espectacle de porter, però hem d'anar cap a dalt. La gent ha de veure alguna cosa. No podem veure un partit com el del Bilbao Athletic i el de la Sociedad Deportiva de Logroño. Ja ni et dic els de Múrcia i Soria, dic els de casa. Però tens raó, però l'entrenador es juga al coll. Ell diu, i em poso a l'espell seva, si avui guanyo 1-0, i 1-0, i fet a última hora i que no em marquin,
perquè aquest entrenador et dius, si vaig a obert, em poden marcar 0-1, 0-2 en minut 30, la que li cau al camp és l'ostres, no? A veure, t'estic dient, em poso un lloc d'ell, jo. Jo, normalment, jo vaig a guanyar. A mi però, clar, quan tu et jugues al coll, parlem-ne, parlem-ne. Parlem-ne. Aquest home també deu ser humà. No? O no clar, és? Clar, és que també venen dos rivals de la part alta de la classificació, ja el líder i després la Real Ciutat B. D'aquí quin balanç positiu trauríeu? Quins punts s'haurien de fer, no?, per dir... Aquest és un balanç positiu, perquè ja Bonilla també en la premsa ho explicava, no?, que amb dos partits el Numancia estava per sota del Nàstic, amb aquests dos partits està per sobre i també mira més cap amunt. Faltaria algun pas endavant també més, ja no només de punts, sinó també de joc per reconnectar l'equip a la part alta i no només reconnectar l'equip a la classificació, evidentment de punts, sinó també amb l'afició, que ara és evident la desconnexió. Jo crec que tenim que oblidar de la part alta, crec que tenim que anar dia a dia. Jo et dic ara tres partits que tenim seguits. Si d'aquests tres partits, 9 punts, en tenim 4, molt bé. Amb 4 et conformes? Jo en voldria 9, eh? Mm-hmm. Però vull ser realista, eh? De 9 punts que tenim els pròxims tres partits, 6 a casa i un fora. Els tres pròxims partits, com no en treguem 4, com a mínim, eh? Ojalà siguin 6 i ojalà siguin 7, eh? Tindràs el mateix també balanç? Jo seré més optimista. Jo crec que l'Eldense se'l pot guanyar, i si després guanyes a l'Eldense i confies en que Imanol Aguacil s'emporti a Cortajarena, Pablo Marín i companyia amb el primer equip, pots guanyar, perquè la setmana que ve el millor equip que millor juga a futbol de tota la categoria. Eh? De tota la categoria, i el poso al mateix esglaó que el Madrid-Castilla, ojo, eh? Però difícil, difícil. És el que diu l'Anton, partit a partit, no m'agrada la filosofia del Xolo, però amb això sí, i crec que primer el Dense. I si guanyes a la Real Sociedad B, fots 800 tios al camp del Barça. És clar, això és clar, eh? Exacte. Tens dos partits a casa. Ja està bé de que vingui qualsevol aquí al nou estadi, et pinti la cara i es rigui de tu. Ho hem d'aturar. I com s'atura? Guanyant. Punt. S'ha acabat. Que l'Eldense ho passi malament. Que l'Eldense vegi la classificació i diguin com pot estar aquesta gent així, 300 a 4 punts per sobre del descens. És el que s'ha de fer. Punt. Diumenge guanyar i el diumenge que ve més del mateix. Ja està. No, és que és la manera, és que no en queda una altra. Vull dir, llavors, més igual, juguem malament i fem un gol i en tenim prou, la gent. Vull dir, no diguem tàctiques, no diguem 1-0 última hora, vull dir, ja està, la gent es conformarà un poc. Si la gent aplaudeix quan el central la tira a la graderia o a la carretera, aplaudeixen hasta això. Vull dir, donem, en poc es conformem. Lluita, ganes, fer internacional porter, perdem, no passa res. Bé, si ho entenem, però quan tu veus, ostres, ho hem intentat estar, quan anem guanyant, defensem tots en un corna, quan tu veus que no, escolta, tenim que xutar, vull apuntar-me a la llibreteta o a la fulla, 30 tiros, 29 a la carretera, vale, però ho hem intentat. Pots perdre com el dia d'Osasuna, però no pots perdre com a la segona part a Sòria ni a Múrcia. No, vull dir... Aquesta és la cosa, vull dir, els 11 que surtin, que ens callin la boca a tothom. A tots. Ja està, si no passa res. Jo seré el primer en dir xapó. Quan volen, és el millor equip del grup. El que passa és que tenim, de la banqueta, amb això també tinc, hi ha entrenadors que no deixem passar el Tirlea, si posem extrems, posem algú que vagi bé de cap, algú la segona, perquè aquí traiem els dos delanters i posem dos extrems, després dic, vale, la centrarem... A veure, quan juguen al Lupo, tenim que jugar amb dos puntes, però pel mig, perquè aquell trenca... Però tenim que tindre un que vagi al darrere del Lupo, eh? A veure... Tens el millor centrador de l'equip, que porta no sé quants partits porta sense jugar, Robert Simón. No compta amb ell. Insisteixo, eh? L'extrem dret titular de l'any passat que ens va al·lucinar a tothom. Al·lucinar a tots, sí. A tothom. Tens a l'esquerra a Marc Álvarez, que és un anual planter, que vam veure la primera jornada la que li va liar la defensa del Logroñés. Un noi amb soltura que s'atreveix a tot. Jo vull gent així. Andy Escudero, per exemple, ho intenta. I és l'únic home que pot filtrar l'última passada. És que qui fa l'última passada? Ah, no sé, que sigui una centrada. Ningú. No tenim un pelotero. A veure, no, volem el Reyes, que val. Miri, la vol, quan la té el peu molt bé, però juga sol.
Vull dir, quan la perd... És que, escolta, juguem com a equip, deixem-se floritures, anem a marcar, anem a xutar a porta, i després ja veurem. Vull dir, que hi té que haver tensió, sí, que n'hi ha molta, sí, però anem a aguantar. Ve el líder que vingui, que vulgui. Poder es va millor l'equip que juga a futbol, eh? Sempre. Perquè un equip guerrer que et vinguin a Castanyà, però jo penso, jo em jugaria, és que ho tinc clar. Ja pot ser. I per l'amor de Déu, que Marc Fernández no estigui a la banqueta, és que... perquè és un jugador de segona divisió i no pots permetre el luxe de tenir-lo a la banqueta. O sigui, no. O sigui, és que fixa't l'11 que pots fer, tot i les baixes. Sí, però aquest és un tema... Qui va fitxar? A veure, és que parlem amb el mateix. Qui fitxa aquí? Qui fitxa? Teòricament, l'entrenador té que estar pendent, m'interessa això o no, no? No, però ja va dir com a mal... Ah, ja va dir Iñaki Alonso que, clar, era com a mal aquí feia els fitxatges, per això tampoc es va portar... Al fitxatge. No, però és que, clar, ell diu, és el secretari tècnic i l'entrenador juga amb ell, aquí ell vol... Te porto aquest, bueno, posaràs tu. M'enteneu, a veure, té que ser un paquet, eh? Què creus, que quan fitxa el Xiqui Virguiristany o Guardiola no diu vull aquest o vull l'altre? Sí, però el que passa és que també és veritat que va venir Marc Fernández quan encara hi era Raúl Agné i també... Per això ho dic, clar. Per això ho dic. Però que mira quin 11 et pot quedar per diumenge. Per mi, Dani Parra ha de continuar, jo et dono la raó. Tirlé, Apol Domingo, Josema, jo no el faria jugar, però ha de jugar. Joan Oriol, Montalvo, Pedro del Campo, Robert Simón, Marc Fernández i els Fernández a dalt, Pablo i Guillermo. Que, per cert, Guillermo l'altre dia em va agradar perquè va entrar en joc per primera vegada en tota la temporada. És un, sí, golejador, però va entrar en joc. I és un noi que porta, és un jugador que porta. Fixa't quin 11. És que quins equips del grup 2 els encantaria tenir a tots aquests jugadors? No, no, absolutament. Absolutament, doncs ja veurem, nois, quin partit planteja el Nàstic, com ho fa en aquests dos partits a casa. També és interessant saber quina talla dona el nou estadi Costa Daurada i sobretot que l'afició... Doncs és evident aquesta desconnexió que hi ha, però si és capaç l'equip de poder fer un bon partit i com a mínim també engrescar una mica l'afició que també estigui al costat de l'equip. Escolteu, ja per anar acabant, doncs com sempre, el pronòstic, Anton, em diràs l'1-0 amb el Clatell o em canviaràs de resultat? 1-0 amb el Clatell, va. 1-0 amb el Clatell. Bueno, que li toqui, com aquests il·luminats del futbol, com el Vinícius, que es gira cap a un costat, li toqui i ha hecho un quiebro técnico per tocar. Que li toquin a l'esquena i entri. Perfecte, va bé. -92 perquè no tinguin temps de marcar. Perfecte. De tu, Àlex. 2-1, gol de Guillermo, que tornarà a marcar 91 dies després, i l'altre de Marc Fernández. I bueno, ja si em demanes Manu Nieto farà el 2-1 del Lecce. Doncs mira, doncs amb aquests resultats ens quedem i veurem aquests dos partits complicadíssims que li toca al Nàstic ara al nou estadi, primer amb l'Eldense, després amb la Reial Societat B, primer aquest partit contra l'Eldense, ja sabeu, diumenge a les 12 en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona. Anton, moltes gràcies i els escoltem. Vinga, fins diumenge. Àlex, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i també veurem l'equip diumenge. A vosaltres, un plaer.